Aquest 4 de novembre és el dia que tenim fixat per l'inici de la nova contracte amb Urbacer. Ha estat, com bé saben, un periple complexe, però que té una solució més que satisfactòria. Portem molt de temps ja treballant amb aquest traspàs, que, com poden imaginar, tampoc és una cosa senzilla, però que hem d'agrair moltíssim als serveis tècnics de l'Ajuntament, a Urbacer, i també a Fomento, que està fent un traspàs més que pacífic. El traspàs de la brossa no ha sigut pacífic, no està sent pacífic, però avui és un acte on les tres parts que liderem aquest projecte, que és l'Ajuntament de Tarragona, l'empresa Urbacer i el sindicat UGT, el que farem és explicar als treballadors aquest canvi d'empresa que serà una subrogació i que serà molt amable, pacífica i sobretot que els treballadors no han de tenir cap mena de por de que perdran cap ni un dels drets. Per tant, venim aquí les tres parts en un sol acte perquè no hi hagi cap mena de malentesos, per aclarir que tinguin paciència, tranquil·litat, calma, que tot ha de seguir-se correctament. I segurament la subrogació entrarà en funcionament a les 12 del dia 4. Hi haurà un interval que no és pacífic perquè hi haurà màquines al carrer que tindran una sortida amb un magatzem i una entrada amb una altra empresa. És a dir, alguns treballadors s'incorporaran al torn de nit amb una empresa i plegaran amb una altra.